A veure... Què? Tios, no t'agafes massatges, eh? Ah, sí? Sí, tens les mans fortes. Però delicades. Ah, sí? És veritat. Tio, i aquest curs que em deies d'especialització de massatge japonès? Què? No ho sé, que si necessites practicar, tens una voluntària. Tu el que vols és un massatge gratis. Sí. Llavors, m'hauràs de donar alguna cosa a canvi? A veure, doncs no ho sé. Jo sé fer bufandes. Si t'interessa? M'interessa, m'interessa molt. Te la posaries? I tant. Què passa? No, és que és curiós. El què? Que quan l'Ivan m'ha parlat de tu, t'he imaginat diferent. Diferent com? No sé. Com que conec la teva mare, suposo que t'he imaginat més com ella. Ja. Perdona, veo que te han hecho pasar. Lo siento, casi no tengo tiempo para comer. Tranquila, no pasa nada. Entiendo que estás aquí porque los otros doctores no han podido ayudarte. Sí. Bueno, vamos directamente a lo importante, ¿no? El sueño. Estoy en una clase. Hay mucha gente gritando y hablando. Sé que es mi clase, pero no conozco a nadie. Son más pequeños que yo. Yo estoy en mi mundo. No oigo lo que están diciendo. Escucho un pitido en el fondo de mi cabeza, me molesta e intento pararlo mentalmente. Aprieto la cara con fuerza, pero el pitido cada vez es más agudo y... me duele. De repente alguien me tira algo y me giro. Pero la clase está completamente vacía. Jo no vull desintoxicar la gent, jo el que vull és evitar que això passi. O sigui, està molt bé i... o sigui, tu pots arribar a ser la millor amb que això no passi, però... però mira una mica més enllà, no? Vull dir que si comences amb tot el tema del botulisme i amb que això no passi, igual algun dia pots fer alguna cosa més gros, com, no sé, per exemple, que descobrir que els plàtans no es podreixen. Ja, però encara que descobreixi que els plàtans són impodribles, es pot deixar perdre tot el que li ofereix la vida. Sí, la vida, exacte. Has estat amb molts nois, Blanca?